Durant els estudis d'enginyeria informàtica, alguns alumnes tenen ja una idea clara d'aquelles àrees que els desperten un interès especial, des de la robòtica als sistemes informàtics o al desenvolupament web, per exemple. Aquests buscaran les ofertes que els permeten endinsar-se en una especialitat concreta. D'altres, en canvi, esperen a conèixer el que els oferirà al mercat laboral per decidir quin camí professional seguir. El sector del software és especial perquè, a banda d'haver-hi moltes especialitzacions, també és un sector que evoluciona molt ràpidament. Cada pocs anys apareixen nous llenguatges de programació, frameworks, protocols, etc., que poden millorar tecnologies ja existents o esdevenir tecnologies disruptives amb un fort impacte en el sector. Aquestes particularitats fan que existeixin molts tipus de perfils professionals amb habilitats i coneixements molt diversos. Mentre que perfils generalistes opten per tenir una visió àmplia de coneixements que els permet certa versatilitat en els diferents rols d'un equip, els especialistes dominen profundament i al detall un camp molt concret. La corba d'aprenentatge per dominar una tecnologia acostuma a ser llarga i requereix temps i molta dedicació. Els perfils especialistes assoleixen uns nivells d'expertesa molt elevats, ja que dediquen el seu temps exclusivament en el treball i aprenentatge de la seva àrea d'especialització. Es tracta, doncs, d'un perfil molt tècnic amb coneixements profuns de la seva àrea d'expertesa. El nivell d'excel·lència en aquesta àrea concreta dependrà de l'esforç continuat en el seu aprenentatge. Aquest tipus de perfils són especialment habituals en empreses que necessiten innovar per ser competitives. En aquests casos, els perfils professionals tendeixen a l'ús de pràctiques i mètodes més científics. També són habituals en startups de base tecnològica on el producte es centra exclusivament al voltant d'una tecnologia en concret. Des del punt de vista de negoci, els especialistes tenen una visió molt més estreta i acotada del producte o projecte. És a dir, el seu focus és purament tecnològic, però això no treu que també puguin ser vàlids en tasques de definició de producte o desenvolupament de negoci. L'especialització exclusiva i profunda sovint acaba esdevenint una passió, tot i que certament la dedicació exclusiva a especialista pot arribar a ser excessivament absorbent. El grau d'expertesa i l'experiència poden ser portes a reptes professionals engrescadors, projectes en els quals es pugui disposar de més autonomia i responsabilitat, i això comporta una major retribució econòmica. Mentre el dia a dia es centra al voltant del nostre camp d'expertesa, estem sacrificant dedicació a altres àrees, tecnologies o soft skills. Per tant, pot ser molt limitador. L'altre punt negatiu es troba en el mercat laboral. No és gens fàcil trobar ofertes de feina que requereixin perfils professionals superespecialitzats. Sovint, les ofertes de feina depenen de factors culturals i també de l'aposta tecnològica d'administracions i empreses de la nostra zona geogràfica. Diversificar ens permet adquirir coneixements i experiència en diferents àmbits sense especialitzar-nos en profunditat. Per exemple, els enginyers amb perfil Full Stack Developer dominen un stack tecnològic en concret. Tenen la versatilitat de poder treballar en qualsevol de les capes que conformen el desenvolupament complet del producte o solució, sense assolir el nivell d'expertesa que tindria un perfil especialista expert en alguna part d'aquestes capes. Els enginyers amb perfils generalistes tenen una visió més àmplia del producte, però menys profunda. És per això que aquests perfils normalment tenen una relació més estreta amb tasques d'anàlisi de negoci o definició de l'escope. Per exemple, definició de producte, anàlisi del problema, estimació de recursos o fins i tot tasques de gestió. Mentre l'especialista posa tot el focus en el desenvolupament de la part que coneix, el generalista divideix el focus en diferents parts del producte donada la seva alta versatilitat. En aquest sentit, la necessitat d'estar constantment estudiant i aprenent no és només una cosa exclusiva dels perfils especialistes. Els perfils generalistes han de ser capaços d'aprendre nous llenguatges i tecnologies per poder saber quines són les eines més adequades per tirar endavant un projecte de la millor manera possible. Amb un ampli ventall de coneixements a la motxilla resulta molt més fàcil trobar feina. El mercat laboral busca perfils polivalents, amb experiència en diferents tecnologies, sense exigir ser un professional molt especialitzat en un camp molt específic. El fet de no centrar la carrera professional en una única tecnologia o especialitat dona major llibertat per conèixer, aprendre i posar en pràctica noves tecnologies, ja sigui a través de noves oportunitats laborals o simplement un client que necessita integrar una nova funcionalitat al seu producte i que requereix, per exemple,
utilitzar un stack tecnològic completament diferent. La demanda d'aquest tipus de perfils al mercat laboral actualment és alta, però també ho és l'oferta i, per tant, els salaris són, en línia general, inferiors als salaris d'enginyers altament especialitzats. Un altre desavantatge és que en determinats projectes que requereixin punts d'alta especialització, els perfils més diversificats disposaran de menys responsabilitats i autonomia respecte dels perfils experts. Això és totalment raonable i lògic. Tanmateix, això depèn d'altres factors com l'estructura organitzativa de l'empresa o bé si, per exemple, es tracta d'un projecte d'investigació. En el sector de l'enginyeria del software, cada projecte és tot un món. En un equip que desenvolupi un projecte web, segurament hi trobarem algú encarregat de desenvolupar part d'un backend i algú altre que desenvolupi part d'un frontend. Mentre que en un equip que desenvolupi un dispositiu d'Internet of Things hi trobarem algú encarregat de desenvolupar la part mecànica, algú altre que desenvolupi la part electrònica i un tercer que desenvolupi el firmware. El que està clar és que els equips són, per norma general, multidisciplinars. És a dir, diferents persones amb diferents rols i funcions treballen conjuntament per assolir un objectiu comú. Tots els perfils han de coexistir i col·laborar, i inevitablement hi haurà moments en què els generalistes i els especialistes es solaparan durant la integració de les diferents parts. Durant l'sprint planning, és a dir, durant la definició i repartiment de tasques en l'inici d'una iteració de desenvolupament, els especialistes agafaran les tasques que són estrictament de la seva àrea d'expertesa, mentre que els generalistes agafaran les tasques d'àmbit més genèric. Un perfil generalista pot acabar sentint-se incòmode si durant llargs períodes de temps s'ha de focalitzar en profunditat en tasques que requereixen una alta especialització. I de la mateixa manera, un perfil especialista pot sentir decepció o desinterès si realitza tasques que no són estrictament del seu camp. Per tant, és important que abans de l'inici d'un projecte cal identificar el lloc i el valor que aportarà cada perfil dins de l'equip. L'objectiu ha de ser aconseguir un bon equilibri i assolir l'èxit del projecte. Triem el camí que triem, com a enginyers hem d'estar sempre en procés continu de formació, ja que conèixer bé el nostre sector ens permet descobrir quines coses ens interessen i quines no, i per tant ens ajuda a prendre millors decisions en la nostra carrera professional. Abans de finalitzar el vídeo, m'agradaria aclarir que els continguts que explico es basen en la meva experiència en el sector de l'enginyeria i, òbviament, els explico des del meu punt de vista. Si tens algun comentari, suggeriment o t'agradaria portar alguna experiència, no dubtis a descriure-ho a la secció de comentaris.